Hola, jo sóc Jordan Joan Loja i avui vinc a parlar-vos sobre The Fountain. La pel·lícula dirigida per Darren Aronofsky és una de les pel·lícules més complexes que he vist per la seva trama i les seves diferents escenes. Els personatges principals són Tommy, el Conquistador, el Home de l'Arbre, tots aquests tres interpretats per Hugh Jackman. També tenim a Izzy, a la reina d'Espanya, aquestes dues interpretades per Rachel Weisz. La pel·lícula es construeix a partir de tres històries, en les quals tenen bastant relació entre si. Una està establert en la conquesta d'Espanya de part de l'inquisidor i l'intent del conquistador que això no ocorri. Una altra està situada en un temps més contemporani en el qual veiem un matrimoni format per Izzy i Tommy, en el qual el problema principal d'aquest és que Izzy pateix un tumor. La tercera està situada en el mite de Xibalba, en el qual es veu un diminut planeta amb un home i un arbre. La pel·lícula toca dos temes a fons, la mort i el càncer, i com aquests són presents a totes les històries i a totes les vides. La pel·lícula va per tres branques diferents, basades en ciència i filosofia, religió i mite. La de la ciència és la història en la qual el matrimoni format per Izzy i Tommy passen per un moment difícil per a tots dos, ja que Izzy pateix un tumor en el cervell i no li queda molt temps de vida. Tommy intenta trobar una cura pel tumor i a la vegada intenta no acceptar la mort d'Izzy i que aquesta no li queda quasi temps. Es pot veure en aquesta història l'esforç científic per acabar amb el càncer, també el pensament filosòfic d'acceptació cap a la mort i de com aquesta és inevitable. La part que jo vaig interpretar per religiosa és la part de la conquesta d'Espanya per part de l'inquisidor i l'intent de frenar-lo per part del conquistador. Aquest vol encontrar l'arbre de la vida, el qual té poders màgics supostament i les úniques pistes que tenen sobre aquest és un mapa i la fe de que aquest existeix. També altra part de la història que jo crec que és religiosa és la part de la tribu, la qual està intentant fer un ritual per al seu déu. Aquesta història jo la vaig interpretar com si sigués el càncer i com aquesta pot arribar a conquerir tot el cos i com a vegades és difícil frenar-lo o impossible i com al final aquesta ens dona un amor segura. La del mite és una mica la que més et trenca el teu cap, ja que aquesta està basada en el mite de Xibalba. En aquesta història es veu com un arbre està morint i com s'acosten a una nebulosa, la qual també està morint. Però aquesta, en morir, explota i crearà noves estrelles. Per mi, aquesta part de la història fa una clara referència a com la mort no pot ser el fi de tot, sinó la transformació i sorgiment de nova vida. Aquesta pel·lícula, sense dubte, és increïble. La banda sonora, els temes en els quals es submergeix són profuns i per això la recomanaria, perquè pot ser interpretada de moltes maneres i és el que més la caracteritza. Doncs això ha sigut tot, espero que us hagi agradat la meva review sobre la pel·lícula The Fountain i ens veiem la pròxima. Ciao!